Bon dia, soc en David Reventós de Directe 68. Tal com vam anunciar fa uns dies, estic aquí per fer-vos coneixedors d'un ampli extracte de la carta al president dels Estats Units que li vam remetre via consolat americà. Excel·lentíssim senyor Donald Trump, president dels Estats Units d'Amèrica. Li envio aquesta lletra com a representant de la resistència independentista catalana i del partit Directe 68 i en benefici del poble de Catalunya. Aquesta lletra és la continuació de la visita al Consolat de Barcelona dels Estats Units l'agost del 2023, en què vaig mantenir una conversa de 30 minuts amb Omar Medina. Entre altres qüestions, ja vaig instar als Estats Units a facilitar la independència de Catalunya. Independència decidida per la majoria del nostre poble mitjançant eleccions plebiscitàries el 2015 i per referèndum el 2017, la qual ha estat endarrerida. La independència de Catalunya és inevitable pels falsos líders falsament independentistes del fals procés a la independència del 2012 al 2017. Aquesta lletra està motivada per les seves tensions amb l'estat espanyol, hereu de la Castella que va ocupar Catalunya el 1714. Moguts per allò que l'enemic del nostre enemic és el nostre amic, m'ofereixo a negociar amb el govern presidit per vostè les contrapartides que els compensin per l'esforç diplomàtic a fi de fer possible la independència de part de la nostra nació, els països catalans, el Principat de Catalunya. Les motivacions històriques tindrien molt més bon relator que no pas jo, però en aquest punt és suficient dir que patim 3 segles d'ocupació, fet que ens pren la història, la llengua, la dignitat, els diners, el present i el futur. Ara per ara ja és en una fase decisiva per rematar el genocidi del nostre poble per substitució demogràfica. Per simplificar, podríem dir que patim tracte colonial, però sols per entendre'ns, perquè ni som en continents externs a l'europeu, part essencial en el colonialisme, ni en la ficció de terra nullius, terra de ningú, que va servir per justificar genocidis en diversos continents. Tot això no és d'aplicació al cas català, atès que Catalunya era als mapamundis fins a l'11 de setembre del 1714. Pel que fa a l'expolició econòmica del Principat de Catalunya, la quantitat més baixa de la que es debaten és de 25.000 milions d'euros, el que vostès dirien 25 bilions, per a 8 milions de residents a Catalunya. Això és 3.125 euros per persona i any. Si ho posem en termes del seu país i ho multipliquem per 1,15 per convertir-ho en dòlars i per 250 milions d'habitants estadounidencs, parlem de 1.200 bilions de dòlars anuals, el que per a vostès són 1.258 trilions, pel privilegi de ser súbdits d'una monarquia estrangera en comptes de ser una república independent. I així any rere any, fins que el Principat de Catalunya esdevingui independent i sigui vertebrador de tornar a fundar la nació catalana plena. Vostès que van començar la ruta a la independència amb la Boston Tea Party, el crit de No Taxation Without Representation, no impostos sense representació, i que van guanyar la seva llibertat al segle XVIII, al mateix segle en què nosaltres la vam perdre, poden entendre millor que ningú el que és ésser robats per manca de representació real a les institucions ocupants. El fet és que patint un abús tan flagrant i en una suposada democràcia, solament la col·locació d'agents espanyols infiltrats als llocs de poder a Catalunya del 1975 ençà, la censura criminal dels qui ho arrisquem tot i l'assassinat de la líder independentista Muriel Casals ens ha mantingut sota el jou espanyol. Tot això bo i contradient la voluntat, l'interès i la necessitat del nostre poble. Aquesta lletra, que li farem avinent el 30 de març al Consolat dels Estats Units d'Amèrica a Barcelona, no serà remesa als mitjans de comunicació ni a les xarxes socials fins al 14 d'abril. En qualsevol cas, ni cotitza a les cases d'apostes que cap mitjà de comunicació català se'n farà ressò, atès que, com vam aprendre de Solomon Asch, per enganyar una comunitat cal que la censura de la veritat sigui unànime i absoluta. El poble de Catalunya es troba desanimat i desorientat després de la traïció dels suposats líders, l'aparició per mutació lampedusiana de nous projectes que ho volen canviar tot perquè no canviï res. Tampoc no ens portarà a la independència. I costarà temps, vots, il·lusions i vides catalanes que seran substituïdes. Per això el poble de Catalunya té dret a saber que la lluita real per la independència continua més viva que mai i que és cridat a afegir-s'hi. També és d'interès aquesta lletra pels inversors internacionals que ara cerquem per obtenir uns milions d'euros a la fi de poder crear mitjans de comunicació lliures a l'estranger. Aquests inversors
seran remunerats amb una part de l'espoliació rescabalada i tots els beneficis legítims d'un estat al cor d'Europa amb la meravellosa Barcelona com a capital, la qual els nostres captors espanyols anorreen cada dia més. Algú ha de fer el paper de la noia que desperta Truman, del qui treu els seus de la caverna de Plató, del nen que avisa que l'emperador va despullat, ser l'Artús que treu Excalibur de la pedra o el Neo que lluita contra la Matrix. I com que tots els partits polítics antics i nous són part del problema, no poden ser part de la solució. Ens atorguem la representació legítima, que no legal, del poble de Catalunya, perquè en una situació il·legítima i il·legal, com és l'ocupació espanyola de Catalunya, cap representació legal pot ser legítima. Restem a l'espera de la seva comunicació per activar la independència, que no pas el reconeixement, atès que requereix una prèvia declaració d'independència, la qual mai no es produirà mentre estiguem governats per súbdits espanyols disfressats de catalans. Atentament. Aquesta carta, acompanyada del documental La Mentida, d'una carta que vam fer a l'ONU el 2024 i d'un vídeo resum de 12 anys de lluita, és el que li vam fer arribar primer per e-mail i després en persona. Serveix, com hem dit a la carta, per tenir clar que estem guanyant i que tots junts guanyarem. Us demanem que la feu arribar a quanta més gent millor. Visca Catalunya de nou lliure.